Benvinguts i benvingudes, això és Eufòria Skate, el setè festival del Club Patí Berguedà, on podrem veure uns 50 patinadors al llarg d'aquesta tarda, i ja ho heu vist que l'inici ha estat brutal, o sigui que avui ens espera una tarda molt intensa, amb molt de talent aquí a Gironella. Acabem de veure aquest número on han interpretat aquesta cançó d'Eufòria totes les patinadores, i a continuació doncs, veurem una gala que ve carregada de sorpreses i de balls molt variats que estan inspirats en èxits de música catalana, però també en èxits internacionals. Aquesta gala d'avui no seria possible sense la inestimable col·laboració del meu company al backstage, el presentador Guillem Pont. Guillem, bona tarda. Com esteu aquí en el backstage? Quin ambient hi ha? Explica'ns. Hola, Alba, moltes gràcies. Doncs mira, estem ja molt nerviosos, a punt per començar aquesta gala. He sentit que tenim un meravellós públic, perquè no el puc veure gaire, però només amb aquesta primera actuació he sentit uns aplaudiments que he quedat ja quasi sord. Doncs bé, jo estaré aquí tota la gala, aquí al backstage, per veure què es cou, no? Com es preparen la prèvia de cada actuació. I doncs anirem fent preguntetes, a veure els nervis, com han preparat el show. I també doncs, molt nerviós per començar, t'ho deixo tot a tu.
Perfecte, Guillem. Doncs si et sembla, a part de saludar-te a tu, saludarem també a unes persones imprescindibles en la gala d'avui, com és el nostre fantàstic jurat. Un fort aplaudiment per l'Esther Tarrés i per la Núria Liu, que avui estaran aquí fent una feina molt difícil, perquè la seva feina és la de valorar les actuacions i ja heu vist que aquesta canalla puja amb molta empenta i, per tant, avui serà una tarda complicada. Esther, Núria, bona tarda. Com esteu? Com ho heu vist? Hola, bona tarda a tothom. Doncs sí, amb moltes ganes, no? Molta velocitat. Núria, ens faltava a nosaltres venir amb rodes avui. Doncs jo no sé si hagués sigut el millor venir amb rodes avui, però bueno, jo crec que millor el deixem aquests 50 patinadors a disfrutar avui d'aquest espectacle. I res, ha vist ja aquest primer número, bueno, no sé què passarà, però difícil de valorar, eh? Nosaltres farem el que podrem, però amb moltes ganes. Hem vist les cares d'il·lusió de tota la canalla aquí amb els patins. Per tant, un fort aplaudiment per tothom, que comenci l'espectacle. Moltes gràcies, noies. Doncs bé, ara sí, ja hi som tots, ja ho tenim tot a punt i per tant comencem aquest Euphoria Skate. A veure aquest públic una mica d'ànim, si us plau. Gràcies. I la primera de les actuacions és un mix de músiques de pop-rock català que de ben segur coneixereu i que anirà a càrrec del grup de grans de dilluns. No sé si ja estan a punt aquí en el backstage, Guillem. A veure, hi ha nervis, com estan? De moment encara no les tenim. Deuen estar a punt de sortir. Es deuen estar acabant de preparant per sortir. Hola, què tal? Com portem els nervis per aquí? Bé, fa temps que estem a festival. El grup més o menys és dels inicis, per tant, sabem controlar nervis. Hem sentit que interpretareu un mix de cançons catalanes. No sé si és un estil, una música que ja esteu familiaritzades al ballar-la, o és així una mica nou? Bueno, és nou normalment, tot i que el club aquest any ha intentat portar músiques més modernes. No se sol ballar tant aquest tipus. Després, doncs, bueno. I us sentiu còmodes ballant aquest tipus o què? Sí, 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 és divertit. No tindreu problemes, no? Doncs bé, doncs molta sort, esteu ja a punt de sortir. Alba, me les presentes tu? Doncs vinga, no fem esperar més al públic. Anem a començar la primera gala, la primera actuació de la gala d'Euphoria Skate. Endavant! Coses que em vas dir. El teu amor, el meu verí, una part de tu em floreix a dins. El meu amor, el meu destí. Sóc feliç, però del perill. Quedar i explicar-nos la vida i tenir temps per riure i temps per plorar. Escoltar que tens una ferida i que encara no saps com es curarà. Vull sentir les històries de sempre que et fan tan feliç quan tornes a explicar. Una llàgrima vol esclatar, t'he trobat a faltar. Si vam poder escalar aquell mur va ser perquè junts ho havíem somiat. No puc imaginar el futur si no el visc amb tu sempre al meu costat. Quants cops t'hagués dit que t'estimo i massa vegades m'ho he empassat.
una llàgrima vol esclatar, t'he trobat a faltar. Que si és un regal aquesta vida, és perquè la visc al teu costat. La meva ànima avui et somia, i és perquè et trobo amor a faltar. I ara les pors que avui ens castiguen, ens fan forts perquè vingui demà. Una llàgrima vol esclatar, t'he trobat a faltar. T'he trobat a faltar. Doncs, si us sembla, anem a escoltar aquesta primera valoració del jurat, d'aquesta primera actuació d'Euphoria Skate. Jo penso que ha sigut un número preciós, Nuri. El fet de posar música catalana, rock, els temes que tots hem cantat, que tots ens coneixem, i posar-li aquest moviment, aquesta energia, aquest saber estar, a mi m'ha encantat. Jo la veritat és que ja m'he trencat només de veure-les el que feien, tu. Sí, la veritat és que ha sigut un número brillant. Ho han fet les 9 patinadores estupendament bé, amb uns moviments, amb una soltura que... Bueno, no, molt bé. De moment comencem bé aquest festival d'avui. Gràcies, noies. Un número brillant amb un vestuari molt brillant. Crec que el Guillem i jo ja estem a punt de posar-nos els patins, perquè déu-n'hi-do, segurament no ho faríem tan bé, també, però bueno... I bé, seguim doncs amb la segona actuació, amb un ball d'una de les cançons catalanes que més èxit ha tingut al llarg d'aquest 2022. És una cançó d'en Joan Dausà, una cançó que ens parla d'optimisme, que ens aporta optimisme. Però abans anem a veure el backstage si en Guillem ja té a punt les patinadores que veurem en aquesta segona actuació. Guillem, esteu a punt? Alba, doncs sí, mira que ben acompanyat que estic. Els veig amb moltes ganes de sortir, no? Teniu ganes de sortir a ballar? Sí. Ara, us he vist també una mica nerviosos, potser, sí o no? Sí. Una mica és normal. Quina part de tot el show que fareu, hi ha alguna part que us agradi en especial? Sí, quan ens tirem al terra. Vale, un petit spoiler potser del que veurem finalment. Interpretareu la cançó de Joan Dausà, Ho tenim tot. Per tant, la pregunta és obligada. Ho tenim tot preparat per sortir? Sí! Sí, doncs ja veieu les ganes. Endavant! Doncs vinga, Ho tenim tot de Joan Dausà. Endavant! Prova-ho ara un cop més, prova-ho ara, fes com si no cremés. Prova-ho ara, puc copir els nens, que s'inclinin els reis i que flipin els vells. Prova-ho ara, que se't senti al carrer. Prova-ho ara, no fan falta cartells. Prova-ho ara, treu la pols del fusell i un cop ho hagis fet, dispara. Ho tenim tot, ho tenim tot.
secret. Prova-ho ara, no pateixis per ells. Prova-ho ara, crida i salta del tren i torna a fer un cop més per si demà ja no hi és. Prova-ho ara, corre cama a través. Prova-ho ara, balla com si plogués. Prova-ho ara, enterra el dolor i un cop ho hagis fet, dispara. Ho tenim tot. Aplaudiment per aquesta actuació, perquè aquí hi ha moltes hores d'assaig, hi ha molta feina i, per tant, abans d'escoltar el jurat, penso que és molt important que notin aquest escalf de totes les hores que han entrenat, dels nervis que han passat i de tot el que han fet per fer avui que aquesta gala sigui espectacular. I ara sí, anem a escoltar el nostre jurat, a l'Esther i a la Núria, a veure què opinen d'aquesta segona actuació. Doncs la veritat és que han sortit molt animats gràcies a aquest públic que els estava animant des del primer moment. El vestuari magnífic. I quins passos més ben elaborats. A l'Àngel, el Canó... Escolta'm, molt bé ho han fet aquest grup, d'aquests 8 nanos. Jo em quedo amb el comentari abans de sortir. Els nervis en quan ens tirem al terra. Jo, de veritat, quan caig a terra no m'aixeco amb l'estil i amb l'equilibri amb el que s'han aixecat i han continuat voltant. Vull dir que, enhorabona, que maco que és veure aquest planter de canalla petita que puja amb aquestes ganes i un fort aplaudiment, que això segueix i segueix amb molta empenta. Moltes gràcies. I ara anem a veure una actuació en la modalitat de variant de lliure que ens farà l'Abril Marín, que porta una nova coreografia de la cantant americana Pink. Una cançó molt bonica que es diu Glitter in the Air, que vol dir purpurina a l'aire. L'Abril ha acumulat la temporada passada una medalla de bronze, 3 medalles de plata, 2 ors, ha quedat la tercera millor patinadora de la província de Barcelona i la 5ª del Campionat de Catalunya i aquesta temporada ja acumula 2 medalles de plata. Déu-n'hi-do, quin palmarès, Guillem. Tenim l'Abril a punt o no? Sí, Alba, mira, tenim ja aquí l'Abril. Abril, primer de tot, deixa'm donar-te l'enhorabona per tot aquest palmarès que tens. Imagino que amb tantes medalles, tantes actuacions, no estàs gens nerviosa per sortir. Bueno, no. No, no, ja tens l'actuació ben assajada, ben preparada al llarg d'aquests dies? Sí. Si no m'equivoco, sou una família de patinadores, no? Perquè la teva germana això, també això, patina. Això, Guillem, pregunta-li per la germana, a veure sí, si hi ha rivalitat no sé, o no. Aquest, si a casa hi ha una mica de rivalitat entre germanes o no? O hi ha mutu suport tota l'estona? Bueno. Més o menys, no? Més o menys. D'aquí al fons hi ha gent que en fa més o menys. Bueno, després ho preguntarem a la germana, a veure què n'opina. Doncs bé, Abril, ha arribat el teu torn. Molta sort. Doncs vinga, Glitter in the Air. Endavant, Abril.
closet lover with just your hands. Close your eyes and trust it, just trust it. Have you ever thrown a fistful of glitter in the air? Have you ever looked fear in the face and said, I just don't care? And it's only half past the point of no return, the tip of the iceberg, the sun before the burn, the thunder before the lightning, and the breath before the rains. Have you ever felt this way? Have you ever hated yourself for staring at the phone? Your whole life waiting on the ring to prove you're not alone. Have you ever been touched so gently you had to cry? Have you ever invited a stranger to come inside? Past the point of oblivion, the hourglass on the table, the walk before the run, the breath before the kiss, and the fear before the praise. Have you ever felt this way? Sembla que hem tingut aquí un petit fallo tècnic amb la música. En tot cas, l'actuació entenc que ha estat brillant. No sé el nostre jurat què opina, però jo he vist aquí una pulcritud espectacular. Una delicadesa, una senzillesa, una elegància tan maco, tan maco. Sí, la veritat és que un estil, l'elegància que ha demostrat en tota l'estona que ha ballat ha sigut espectacular. Mira, ja tenim aquí a punt els mocadors. Ja tenim, perquè com seguim així, jo no sé si ho podrem aguantar pas. No ho sé. Bé, noies, doncs espero que no ploreu gaire i en tot cas, si esteu a punt de plorar, us aviso perquè la segona actuació també no va gaire lluny, perquè en aquest cas seguim amb una patinadora que és la germana de l'Abril, en aquest cas és l'Alma Marín, que ens interpretarà una cançó d'una artista revelació coneguda per tots els aquí presents i coneguda internacionalment, com és la Rosalía, que en aquest cas la cançó que interpretarà és Me quedo contigo, que és una que va interpretar la Rosalía durant els Premis Goya de fa uns anys. Però abans de veure aquesta interpretació, deixeu-me que repassem també el palmarès de l'Alma, perquè en aquest cas l'Abril tenia un bon palmarès, però la seva germana també. Té 2 medalles d'or, 4 medalles de plata. Va quedar la millor patinadora de la província de Barcelona i això li va donar un passi per disputar la final de Catalunya, on finalment es va emportar la medalla de plata. Tot això la temporada passada. I actualment, en aquesta temporada, ja porta acumulades 2 medalles d'or, però és que a més va quedar en el rànquing català segona de 312 patinadors, que això es diu aviat. O sigui que sí, un fort aplaudiment, perquè quedar segona de 312 persones, déu-n'hi-do. I res, anem al backstage a escoltar l'Alma, hem sentit l'Abril, a veure aquesta rivalitat, si realment existeix o no, i si ja està a punt per fer aquesta actuació de la Rosalía. Doncs mireu, sí, ja tenim aquí l'Alma, primer de tot, també deixem felicitar-te per tot aquest palmarès. I bé, el que preguntava abans a l'Abril, que he vist que tu em fes així i així amb la mà quan he preguntat per la rivalitat a casa, com es viu a casa aquesta rivalitat? Doncs abans, quan competien juntes, havia una miqueta més de rivalitat i ara ja no tant, perquè competim separades, però superbé.
tant, tot és donar-se suport mútuament. A aquest ritme imagino que a casa haureu hagut de comprar una prestatgeria per ficar totes les medalles, no? Perquè on les guardeu? A una taula, que aquesta temporada l'hem omplert tota. Si seguiu aquest ritme, haureu de comprar una altra taula, no? Imagino. Sí. Ens pots donar una petita pista del que veurem ara en el teu espectacle o tot sorpresa? O sorpresa. Tot sorpresa, vale? Doncs tot sorpresa. Estem a punt per veure-ho. Guillem, amb tant de talent, jo crec que has de començar a demanar que t'ensenyin algun pas, eh? A fer alguna coseta... Jo crec que patiríem, eh? Patiríem si hagués sortit aquí amb els patins. Bé. Deixem-ho fer, elles. Deixem que patinin. Endavant amb aquesta cançó de la Rosalía, Me quedo contigo. Aquí una patinadora que segur que patina molt millor que la Rosalía, però bé, el nostre jurat té la paraula, a veure si ells consideren que patina millor o no. Millor que la Rosalía, però que nosaltres segur que també, la veritat. Quina expressió a la cara, quina elegància també ballant. Uns moviments esplèndids durant tot el número. Vaja, que quasi que no tinc ni paraules. Parlàveu de rivalitat, però jo penso que rivalitat entre aquestes germanes és que és impensable, és que com a família vens a gaudir, a veure-les a les dues i a gaudir. Doncs això que tenim, el públic ens ho emportem. Moltes gràcies. I ara anem amb la següent actuació, una actuació basada en una cançó de música catalana que de ben segur molts dels presents recordareu, perquè és una cançó dels Lacs amb Busto, que es diu La meva terra és el mar. Però abans anem un altre cop al backstage a veure si ja estan a punt de fer aquesta actuació. Guillem, has après alguna cosa ja o no? Jo, deixem dir, Alba, he quedat bocabadat. O sigui, jo encara no entenc com es poden fer aquestes coses. Per tant, primer de tot, deixeu-me preguntar-vos per l'Alma i l'Abril. Què n'opineu? Bueno, pugen fort aquestes petites. Sí, tenen una molt bona base i segur que els hi espera un gran futur. Tornem a interpretar una cançó de música catalana. Alguna part complicada del ball que fareu?
Sí, bueno, més que complicada, que mareja. Mareja, per tant, espero que vingueu ben serenes, no? Perquè si no... Bé, doncs, noies, molta sort, tot vostre, us deixo tota la pista per vosaltres. La meva terra és el mar, interpretada pel grup que fa classes els divendres, el grup dels grans. Endavant! Navegant solitari, sóc mariner sense port, mai no he tingut calendari, el meu rellotge sóc jo, que no tinc segons i que allargo les hores. Tu, vell timó que m'ajuda, sou tu i el vent, treu-me d'aquesta tempesta, treu-me que ja no puc més, seguint una estrella, potser vaig perdre el cel, i vaig perdre el cel. Fronteres. No crec en les possessions, doncs penso que hi ha massa coses que ens separen. I tots som del mateix món, no crec en nacions, ni en obligacions, ni en obligacions. Sopa l'aigua, no hi ha peles, ni banderes, ni nacions. El silenci que m'envolta és la solfa que em fa viure, viure i ser lliure. Espectacular aquesta actuació, crec que els Lacs amb Busto ara mateix pagarien per tenir-la en els seus escenaris, a dia d'avui ja no estan operatius els mateixos, però haurien pagat segur. El nostre jurat, com ho heu vist?
Doncs la veritat és que sense paraules. Aquest grup de 7 patinadores han estat esplèndides, han fet un conjunt de passos continuats amb una dificultat. No m'estranya que estiguin marejades, és que no m'estranya. Però la veritat és que com seguim així, jo només portem 7 números, però no, 6 números, i no sé com acabarem. A mi em sorprèn la facilitat de coordinació, com es noten les hores d'assaig, les hores d'estar amb el mateix equip. I res, estic desitjant veure més. Gràcies, i Esther i Núria, us dic una cosa, ja que el Guillem no es vol posar els patins, potser heu de començar vosaltres a posar-vos els patins també i a fer-nos aquí alguna exhibició. No us ho recomano, la veritat.